Bon dia a tots i totes. Avui celebram la sessió extraordinària i urgent del ple i justament amb motiu del dia de Sant Jaume i de tots els premis que volem atorgar per aquesta diada. Si no vaig malament, com és una sessió extraordinària i urgent, hem de votar primer la urgència de la mateixa, senyor secretari. Vots a favor de ratificar la urgència de la sessió? Per unanimitat queda aprovada la urgència. Podem passar al punt principal. El punt principal i únic d'aquest ple és la proposta d'atorgament de les distincions honorífiques per a l'any 2021 amb motiu de la Diada de Formentera, el dia de Sant Jaume. Com sabeu, l'any passat no es varen donar aquests premis i es va fer un acte específic, especial, per donar les gràcies sobretot a tots els serveis essencials i a totes les persones que havien treballat tant i col·laborat perquè el confinament i tot aquell moment tan difícil fos més fàcil per tots. Aquest any recuperam i s'han fet una sèrie de comissions amb la resta amb tots els grups polítics, on han participat també na Lina, com sempre, i n'Andreu, que sempre estan a disposició per ajudar-nos amb aquesta tasca que és molta. Quan arribem aquí ja hi ha un munt de feina feta, així que moltes gràcies. I la proposta o l'acord al que hem arribat entre tots és primer, atorgar la medalla d'or de Formentera al col·lectiu professional de la informació de Formentera en reconeixement a la seva tasca d'aproximar les notícies i la realitat local a la ciutadania de Formentera per garantir els drets humans, el dret de la informació i com indiscutible pilar dels pensaments lliures i independents. Hem pensat i considerat tots que en un any com aquest o en l'últim any i mig, sobretot la part de la informació, que sigui una informació veraç i que pugui arribar a tothom, era una part molt important i per això hem volgut donar la medalla d'or. Segon, atorgar 3 premis Sant Jaume. El primer a l'Associació Reis Mags de Formentera, en reconeixement a l'impuls i compromís social en l'organització de la cavalgada dels Reis Mags i la celebració de la mitjana festa de Nadal, així com altres activitats solidàries culturals i festes populars, com a expressió de la identitat local i mostra de la cultura popular de Formentera. Tots coneixem aquesta associació, sabem l'enfeinada que fa i sobretot la quantitat de gent que mou en moments tan emocionals i que tots sempre estem esperant, com són els de la cavalgada de Reis i tota aquesta part tan solidària que tenen també conjuntament amb altres associacions. En segon lloc, premiar a la Fonda Pepe en reconeixement a una trajectòria empresarial iniciada als anys 50 i que continua a dia d'avui com a establiment emblemàtic de Formentera, esdevenint punt de trobada indiscutible ja des de la seva fundació, de la multiculturalitat incessant de l'illa i a la qual continua conferint identitat i singularitat. Bé, crec que a la Fonda Pepe no li hem d'afegir res, tots la coneixem i justament és una part molt important de la nostra identitat i sobretot d'aquest gran intercanvi que hi ha hagut sempre entre diferents cultures a Formentera des dels inicis de les visites a l'illa. En tercer lloc, Teixits J. Marí Serra, en reconeixement a la seva llarga trajectòria empresarial, originada a mitjans del segle passat com a comerç familiar dedicat a la venda de teles i productes tèxtils i que s'ha convertit en un dels establiments emblemàtics i de referència de Formentera. En aquest
cas també ha rebut inclús altres premis i justament es premia la feina d'una família al llarg de tantíssim de temps i de posar a disposició de Formentera tots aquests productes en moments on segurament no era tan fàcil com ho és ara. El tercer punt és atorgar la distinció en la categoria de filla adoptiva a títol pòstum a Remedios Castillos Cañas, en reconeixement a la seva tasca com a ceramista i sobretot a la seva apassionada trajectòria com a divulgadora d'aquesta disciplina durant més de 30 anys en aquesta illa, tot contribuint a desenvolupar la imaginació i la creativitat de tants formenterers i formentereres, així com pel seu compromís de promoure la convivència i la participació ciutadana de l'illa i en defensa de la igualtat. Bé, tots la coneixíem, entre tots crèiem que és molt mereixedora d'aquest premi de filla adoptiva i per poder fer-la part a ella i a la seva família per sempre d'aquesta illa. El quart punt és comunicar els acords de concessió de les distincions als interessats per al lliurament dels documents que acreditin els guardons. I el cinquè, inscriure aquests acords al llibre de registre d'honors i distincions del Consell Insular de Formentera. Bé, aprofitar el meu torn per felicitar a tots els guardonats per cadascuna de les categories. Crec que és un dia molt important. Crec que és un dia molt important i també ho serà el dia 24, on entregarem aquestes distincions. Per la nostra part, de tot l'equip de govern, de tot el plenari, moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies per tota la feina feta, que aquests guardons es donen justament a persones que han demostrat la seva implicació en la ciutadania formenterenca. Té la paraula el grup Sa Unió. Sí, gràcies, senyora presidenta. Bon dia a tothom. Igual remarcar aquest consens que ha hagut entre els grups polítics per estar d'acord amb aquests premiats. Realment, igual el problema ha estat que hi havia un número limitat de premis a donar i hi havia més candidats i bé, han quedat igual per altres vegades. I bé, sense voler allargar-ho, la senyora presidenta ho ha explicat perfectament, ho ha llegit, és un consens. Em queda simplement també donar l'enhorabona als premiats perquè ben bé que s'ho mereixen tots. Gràcies. Procediríem a la votació. Vots a favor de la proposta d'acord presentada. Unanimitat, queda aprovada la proposta. Molt bé, ja han rebut també les seves invitacions per a l'acte, com deia, el dia 24, el dia que es fa sempre i on esperam poder tenir també a tots els guardonats i celebrar aquesta diada de Sant Jaume que tornarà a ser un poc més parescuda a les que vivíem altres anys. Moltes gràcies.